Què vol dir respectar el ritme dels infants? Aquest és el nostre cervell. A mesura que anem creixent, el nostre cervell va creant les connexions necessàries per al nostre aprenentatge, que ens permeten aprendre a caminar, a llegir, a escriure, a menjar. Aquestes connexions es desenvolupen a edats diferents depenent de la persona. Per exemple, l'habilitat que ens permet llegir i escriure pot ser que no es desenvolupi del tot fins als 6 o 7 anys, però això no vol dir que un altre nen no en pugui aprendre abans. A les escoles tradicionals s'ensenya als nens a llegir als 4 o 5 anys. Mentre que a les escoles lliures, el nen té un munt de llibres al seu abast i pot començar a aprendre a llegir quan li sembli. El resultat, per tant, és que tots els models ensenyen a llegir i escriure, però l'escola lliure ho fa sense que el nen s'hi hagi sentit obligat.